L'Institut d'Estudis Penedesencs ha organitzat un nou cicle d'itineraris entorn la literatura que guarda alguna relació amb la nostra comarca. En aquest cas, Joan Soler Bordes era l'encarregat de guiar els participants en aquesta ruta a través de l'obra de diversos escriptors penedesencs. L'itinerari va començar amb un dels patriarques de la Renaixença, com era Milà i Fontanals, i va seguir amb altres personatges de la comarca destacats com Lluís Via, Manuel Trens o Rodolf Llorens i Jordana. A l'itinerari, però, també va tenir protagonisme altres autors de fora de la comarca que en algun moment s'han interessat per algun aspecte del Penedès. N'hi ha també d'escriptors de fora, grans escriptors catalans, que s'han interessat per Vilafranca. Així tenim de Josep Maria Segarra, en tenim també, evidentment, d'Eugeni d'Ors, que va tindre molt a veure amb Vilafranca, de Josep Pla. Soler Bordes insistia en la importància de destacar aquesta doble visió dins l'itinerari. La perspectiva vilafranquina sobre la pròpia Vilafranca, de vegades a mans d'autors que van haver de marxar perquè es van exiliar, per un o altre motiu van haver de deixar la seva Vilafranca, però hi ha la perspectiva d'autor i després d'autors de fora que venen a Vilafranca i s'interessen per la geografia vilafranquina, per l'entorn urbà i ho deixen recollit en textos. L'itinerari va acabar amb una perspectiva final del Penedès, sortint per la Porta de Mart, que ara estaria situada en l'actual cantonada entre el carrer de Sant Joan i la Rambla de Nostra Senyora. Aquí es va llegir el sonet al Penedès d'Antoni Massanell. La propera ruta literària per Vilafranca encara trigarà una mica, però ja que es farà el proper 24 d'octubre.